Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada. Avui és dimarts 22, és a dir, que ahir era dilluns 21 de setembre. Se celebrava oficialment el Dia Mundial de l'Alzheimer. I Gandia ha tornat a ser escenari d'aquesta celebració, però, clar, evidentment, ha estat amb restriccions, amb limitacions, però va haver una lectura de manifest a les portes de l'edifici consistorial, a les portes de l'Ajuntament de Gandia. Allí van estar responsables polítics municipals, responsables i representants de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, de la Safor, AFA Safor, i també la ciutadania, que va acudir puntuals a la cita per a recolzar les demandes i commemorar aquest Dia Mundial de l'Alzheimer. Al final de la entrevista, que anem a començar ja de seguida, anem a fer menció a la celebració així en Telesafor d'una manera especial d'aquest Dia Mundial de l'Alzheimer, que enguany té canvis, evidentment, i serà cap a finals d'octubre, però això ho contarem, perquè abans tenim moltes coses que parlar amb la directora, neuropsicòloga i directora d'AFA Safor, Maite Genís. Maite, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, un plaer sempre parlar amb tu com a representant de tot l'equip d'AFA Safor, l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor. Ara en parlarem, però serà al final, perquè tenim moltes coses que parlar, sobretot ahir, Dia Mundial de l'Alzheimer, que es va celebrar a Gandia, es va commemorar, però de forma molt limitada. Sí, un dia un poc especial, un dia especial perquè és un any especial i sí que és de veres que les activitats que hem organitzat un any per al Dia Mundial de l'Alzheimer són molt diferents a les que estem acostumats a fer sempre. Sobretot perquè no hem pogut fer encontre de familiars, de malalts, d'algo que per a nosaltres és molt important i que els malalts necessiten, però un any no és moment i menys en la pandèmia conforme estem, doncs ells són les persones més vulnerables i les que més hem de cuidar-los. Per tant, enguany les activitats que han fet han sigut dintre del centre, han fet un taller de jardineria, un taller d'horticultura, han fet un taller de ioga, intentant fer coses un poc especials, han tingut un esmorzar i un berenar amb un xat de fartons, perquè ells veguessin que tenien un dia un poc especial. En el taller de la vesprada va vindre un acordeonista, va fer un concert d'acordeó en cançons d'eixes antigues que ells coneixen i cançons populars. I la veritat, un poc, en el nostre centre i en el pla de contingència que tenim, no pot entrar ningú més que els usuaris, el personal i gent molt puntual i molt en cita i molt especial per intentar i a nivell un poc oficial el que sí que vam fer ahir va ser una lectura del manifest reivindicatiu i una espècie d'una globota molt diferent a la que fem sempre tots els anys, que venen xiquets, venen gent de residències, venen familiars, nosaltres portem els usuaris i venen els usuaris també allí. I la veritat és que sempre està la plaça plena i és molt emocionant. Però enguany ha hagut de ser un poc una representació i reivindicació, entre cometes, dels nostres. I ahir també posarem una, durant tot el dia l'Ajuntament va posar llums verdes en honor de l'Alzheimer i la veritat és que van fer un poc de la globotà, perquè aquesta fora simbòlica,
perquè eren només representants dels ajuntaments i representants de l'associació, intentant que no hi hagueren acumulació de personal. Ah. Però, en fi, aquest és el món en què estem ara i fins que no passi alguna cosa més, pues, tenim que deixar-ho. El que sí que fem tots els anys és el tema del telemarató, que solem fer-lo també sempre, no puc fer en contra de famílies ni taules informatives, perquè no podem, un poc per això esteu vosaltres, la tele que ens esteu ajudant-nos perquè que tinguem un poquet de ressò i que si sempre ens ha fet falta, pense que un any més encara. Perquè sí que tenim que dir que estem a setembre i així no ha entrat una subvenció de ningú. Realment l'únic que ens ha ajudat de moment ha sigut l'Ajuntament de Gandia. Perquè els demés ajudes no han tingut ajudes encara de ningú. Sí que pareix que benestar social ens ajudarà, però ens ajudarà quan estem ahí que reivindiquem un poc i que no facin unes retallades, que sí, ajudarem, però si ara és quan més ho necessitem. Clar. Perquè en el pla de contingències que tenim, pues, tampoc podem fer molt més. Maite, tu comentaves esos tallers, ese concert musical que s'ha fet durant aquests dies per a celebrar este Dia Mundial de l'Alzheimer, era per trencar un poc la rutina, no, diària, i parlant de trencar sí. la rutina de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor, en totes les activitats i serveis que presteu, esa rutina se vos va trencar radicalment el 13 de març. Sí, i d'una forma dramàtica, perquè va ser d'avui per a demà. I uns usuaris, uns pacients que estan acostumats a portar una rutina, a vindre al centre, a relacionar-se amb nosaltres, amb el personal, amb els companys i a tindre vida social. A més, que el malalt ja, quan uno surt al carrer, ja té l'hàbit de la neteja, tot, va tot unit. Right? No és el mateix quedar-se en casa tot el dia que saber que arreglar-se perquè uno se'n va al carrer, té que estar guapo, té que estar bé, té que estar asseat i té que conviure amb més gent i a més, pues, i així de repent no poder sortir de casa com ens va passar, pues sí que ho vam sentir tots molt, tant les famílies com nosaltres, com els usuaris i sí que... I ara que han fet una tornada després de quasi 4 mesos que hem estat en casa tancats, molt de temps. Pues, ha sigut molt de temps. I els usuaris s'han deteriorat molt. Els pacients... Això anava a dir-te, Maite. Físicament, els efectes físics dels usuaris d'AFA La Safor, dels vostres centres, físics, ha sigut lamentable. Físic i cognitiu, tot. Perquè nosaltres li donem la mateixa importància a la part física com a la cognitiva, sí. Perquè el cervell se deteriora, tot el cervell, i per tant, de fet, jo així tinc personal que treballem tant la part cognitiva com la part física, la mateixa importància. I sí que és de veres que al no... Nosaltres fem així, els malalts així venen i fan una taula de gimnàstica tots els dies. I els fisios, quan el malalt està pitjor, van al domicili a treballar en la gent que ja no pot vindre al centre. Volen dir que la part física... Sí. Pues imagina que no es deixen ni sortir al carrer a passejar. Aleshores, això va ser molt grave. I l'hàbit que tenien de fer activitats en el treball i de activitats tan emocionals, perquè sí, per a nosaltres és molt important l'estat d'ànim, la risa, que estiguen bé i que estiguen contents... Pues volies que no, l'estar tancat en casa i no poder sortir, i el que moltes famílies me diuen era, mos diuen, és que volen eixir, és que no comprenen per què no podem eixir al carrer, i no comprenen per què no poden anar al centre, i els que diuen anar al col·le, que diuen que van a l'escola, pues, i no podem anar a l'escola, o sigui, preguntant per nosaltres tots els dies. I per molt que es donem algunes activitats per a fer en casa, és molt complicat i molt difícil. Primera, que la família són família, no són professionals i no estan dedicats a fer aquest tipus de tasques i es enviem exercicis per a fer en gimnàstica i tal. La família, els pobrets, han fet tot el que han pogut, però ha sigut molt complicat per a tots, tant per a ells com per a nosaltres.
Pero en fin, desde mitad de juny que ja han reprès les activitats i en un pla de contingència especial que ens deixen treballar en la meitat d'usuaris i en moltes condicions, en la neteja, en la temperatura, en hidrogels, en alfombrilles, però en fi, complim totes les normatives i que pot passar-nos algo, pues sempre pot passar-nos algo, però mira com està la pandèmia, pot passar en qualsevol puesto, però si no prenem una vida més o menys normalitzada conforme és la nova normalitat, encara és que han faltat molts malalts, és que se n'han anat molts i ens han deteriorat molt. Entonces, tenim que fer el possible per a que això no vagi a més i que, com a mínim, pues, en totes les mesures sanitàries que ens diuen que ens poden contagiar, està clar que tot el món ens poden contagiar, però tenim que continuar i tenim que seguir. I jo no sé, Maite, en esos tres mesos que dius des de mitjà de juny, durant aquests tres mesos que ja heu reprès l'activitat en un nou context, en unes noves limitacions, els usuaris s'han pogut recuperar al 100%, han pogut tornar a l'estat en el qual estaven abans de parar tota l'activitat? És molt difícil. El grave problema que n'hi ha amb l'Alzheimer és que evidentment estan recuperant-se poquet a poquet, però moltes vegades tot depèn també en quin estadi de la malaltia estigui el malalt. Quan els malalts estan ja molt deteriorats, a vegades baixar una mica en tal és molt difícil de recuperar. Però, en fi, estem intentant que el més possible que vagin recuperant-se, que vagin... I un poc les reivindicacions nostres d'enguany és un poc això de que la llei de la dependència pues, que està un poc paralitzada i que ens ajuden més i que realment encara hi ha moltíssima gent per donar-los ajuda i que intenten, i ara damunt en la pandèmia, pues, també a les famílies també es tenen que ajudar. Si un malalt, si una família té que quedar-se al cuidado d'un malalt per prevenció, perquè n'hi hagi contagi, perquè hagi estat a costa, pues, també tenen que ajudar-los perquè la família no vagi a treballar i que es donen una baixa per a cuidado en la pandèmia. Volem dir que és com està passant en les escoles, que en les escoles un xiquet, si n'hi ha un xiquet que ha donat positiu i n'hi ha més xiques que tenen que estar confinats en casa, els pares també tenen que estar en ells, doncs nosaltres també demanem que pugui passar exactament igual. Però, en fi, en això estem. Clar, aquesta part reivindicativa, anem ja a ella, que l'acabes d'introduir. Ahir dilluns, a les portes de l'Ajuntament, com dèiem, a la una de la vesprada, a les 13 hores, es feia la lectura de manifest, del vostre manifest, a motiu del Dia Mundial de l'Alzheimer. La dependència fora de la llei. Vosaltres el que veniu és a reivindicar que la dependència dins de la llei no està salvaguardada i que la dependència fora de la llei no està emparada. Vosaltres ja porteu molts anys, com vareu dir ahir en el manifest llegit, com dèiem, a la ciutat de Gandia, porteu molts anys sol·licitant que es consideri la malaltia i les seues conseqüències d'una forma integral i global. És a dir, en tots els seus aspectes socials, sanitaris i econòmics. Encara continuem així? Encara continuem així. I no sols això, sinó que encara estan tardant quasi dos anys en donar ajudes i està costant molt. I moltes vegades, per desgràcia, l'Alzheimer a vegades es manifesta i en el moment en què debuta la malaltia va molt ràpida. N'hi ha molts casos que va molt ràpida la malaltia. No podem esperar a que ajuden a la família d'ací dos anys. És possible que d'ací dos anys ja no li faci ni falta que s'ajuden. En el moment en què se diagnostica la malaltia, haurien de donar ajuda immediata, en seguida. No hi ha sols l'econòmica, sinó la social i que puguem emparar-los en seguida. Perquè passa que moltes vegades és un problema sociosanitari. I ahir no està reflectit. I el tema de que sempre estem lluitant per a que n'hi hagi una política de l'Alzheimer ja des de sempre. I està costant. Però, en fi, evidentment s'ha aconseguit molt més. Jo recordo fa 20 anys, quan començà l'associació a Gandia, que ni existia la llei de dependència ni se sabia res. Va, Déu, en aquella època allò sí que era dur.
El que pasa es que ara sí que és de veres que se diagnostica més, n'hi ha més sensibilitat social. Abans dient que eren patologies de gent gran, ara ja està molt clar i hasta, fins i tot els metges d'atenció primària ràpidament es donen compte de quan hi ha una demència, de quan està passant alguna cosa i no són coses de gent gran. I sí que és de veres que els neuròlegs en l'Hospital de Gandia, el servei de neurologia està, pues, està saturat. Començaren, recordo jo, dos neuròlegs fa anys i ara n'hi ha cinc i encara no poden en tot. I a més, parlem d'aquest accés als serveis socials i sanitaris, clar, que ja eren deficitaris, arriba la pandèmia de la Covid-19 i empitjora aquesta situació encara. Imagina't que ara en la pandèmia el problema era que l'atenció era telefònica. No podien, no estan veient a ningú. I a més, moltes vegades, si el neuròleg no veu el malalt, és molt complicat i molt difícil de poder ajudar i de poder donar un tractament simptomatològic adequat, perquè moltes vegades són trastorns de conducta, són problemes però és que no s'ha pogut atendre. És que era sols telefònicament i només s'atenia a les urgències. Molts malalts, jo tinc que dir-ho perquè és una realitat, que molts malalts de l'associació han faltat no per la pandèmia, sinó per el no rebre l'atenció adequada que necessitaven, que en altre moment sí que s'haurien donat. Perquè en el moment en què se sabia que era un problema de demència i que era un Alzheimer avançat, dient, pues que no vinguin a l'hospital, que estiguen en casa. Entonces, en un altre moment, aquestes persones haurien tratat i haurien... Però per això sí que és important de que la pandèmia, pues, que se controli, perquè sí que realment són les persones més vulnerables, per activa i per passiva. Sí. Bueno, estem parlant d'aquestes reivindicacions que sempre s'aprofita, Maite, en la commemoració del Dia Mundial de l'Alzheimer per a deixar ben clar quines són les necessitats. Vosaltres ahir, en aquesta lectura del manifest, fèieu pública la vostra posició respecte. Vareu parlar del Sistema Nacional de Salut, Serveis Socials, Residències, a la Llei de la Dependència, a aquest Pla Integral d'Alzheimer i altres demències, als cuidadors familiars, a la Federació... És a dir, que està molt, molt estructurada la vostra reivindicació i són diferents fronts. Sí, perquè fa falta i ara és el moment de poder dir-ho i reivindicar-ho, perquè és que com no n'hi ha una altra forma de fer-ho, pues aprofitem sempre en el Dia Mundial que els mitjans de comunicació esteu ajudant-nos un poc a fer ressò de la situació nostra, pues sí, i esperem també, pues que, com sempre, tots els anys en la vostra tele pues fem una telemarató i aleshores pues, ahí que la farem pronte de si uns dies, la farem en octubre, només passen les festes, que un any també serà especial, serà un especial perquè no podem fer com sempre que n'hi ha públic i que anem tots allí, que estem... però en fi, la idea és un poc... Si sempre ho hem necessitat, pues nosaltres com a una empresa també que som, que pues també ho necessitem igual que tots i més que mai ajuda de la comunitat. Però les ajudes, per poques que siguin, pues sempre seran benvingudes. I també donar sensibilitat i donar divulgació de tot el que fem i de tot el que podem ajudar a les famílies i als usuaris. I en fi, pues sembla, Maite, a tots el dia 28. Així és. Dava dit, anem a acabar esta xerraeta durant aquesta data perquè la gent ho anote bé la seva agenda. El 28 d'octubre, si no passa res, serà aquesta telemarató solidària a favor de AFA Safor, l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor, l'entitat en la qual tu estàs com a neuropsicòloga i com a directora. 28 d'octubre, en principi és a partir de les 6 de la vesprada, però ja anirem
anirem donant informació. Que estiguen escoltant-nos tots i que intenten ajudar-nos tot el possible. Així és. Anem a facilitar perquè es comencem a fer les gestions, perquè serà el moment de rebre les telefonades, que donarem un telèfon, entraran convidats per Skype, conforme estem tu i jo ara mateix, per a fer entrevistes, que facin donacions econòmiques, per mínima que siga la donació, sempre ho diem. Maite, és important. I també hi haurà alguna actuació musical que d'altra, tot via digital, online. Si és que anem preparant. Que siga divertida i que siga agradable i amable, que és el que nosaltres pretenem. Així és. Pues un any més, de nou, a Fasafor i Telesafor, junts de la mà, per a el mateix sentit, en la mateixa direcció. 28 d'octubre, a partir de les 6 de la vesprada, telemarató solidària especial, així, en Telesafor i per streaming, en la web, telesafor.com. Maite Genís, una forta abraçada, un plaer sempre parlar amb vosaltres. Es troba a faltar aquest contacte físic. Per el nostre recolzament. Una abraçada. Adéu. Adéu. Ja ho sabem. Això és el que volíem comentar. Interessar-nos per quina és la situació que estan atravessant tots els professionals, usuaris, familiars, al voltant de l'Alzheimer, en aquesta associació de famílies d'Alzheimer de la Safor, AFA Safor. I han vist que és una situació molt dura i necessiten ajuda ara més que mai. I tenim una oportunitat, enguany també, així en Telesafor, una telemarató especial el pròxim 28 d'octubre a partir de les 6 de la vesprada. No res més. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia i ens trobem així demà. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.